I posar en relació els fets de la desbandar amb els conflictes actuals i abordar-los des d'una perspectiva de cultura de pau és l'objectiu amb el que s'ha celebrat avui al Saló de l'Ateneu Sant Roc la xerrada 88 anys de la desbandar, guerres, èxodes i refugiats actuals. L'objectiu és recordar la fugida de Màlaga a Almeria de prop de 150.000 persones sota les bombes feixistes i fer una comparativa entre aquests fets i les actuals poblacions desplaçades a causa de les guerres o violacions dels drets humans. Segons dades de l'ONU, l'abril del 2024 hi havia un total de 120 milions de persones refugiades. Europa és l'Europa fortalesa que es tanca i que no els vol rebre. Aleshores, és l'Europa dels murs, és l'Europa del racisme i la xenofòbia i, òbviament, de l'islamofòbia. Aleshores, per una altra banda també, tots aquests murs que es construeixen, no? Els paguem nosaltres, amb els nostres impostos. Des de Stop Mare Mortum han posat en valor que la mostra estigui a Sant Roc, un barri amb moltes persones immigrades. Precisament l'entitat ha acusat el govern local d'abandonar barris com aquests. A banda d'organitzar una xerrada, l'entitat ha elaborat una exposició sobre la desbandar, que es podrà visitar fins al 4 d'abril.